No, no, no estareu moguts. No, no, no estarem moguts igual que el vi. Sí, sí, sí. Bona, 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 b
Bon dia. Ens agradaria que, bueno, per començar l'acte, doncs com poséssim tots aquí, si podíem fer la foto de família de suport a la vaga del 18 de gener en defensa de l'ensenyament públic. Avui hem convocat aquesta vaga per cridar aquí davant del Departament d'Ensenyament que no acceptem les retallades que venen ja des del 2010. L'ensenyament públic ha assumit més de 7.000 alumnes, o gairebé 7.000 alumnes, des del 2010, i tot això s'ha assumit amb una retallada de professorat i amb una retallada important d'inversió educativa. Per això fem la vaga avui, perquè avui al Parlament hi ha el debat de les esmenes dels pressupostos, les esmenes d'educació. Avui és quan volem que el govern ens escolti i que deixi clar que fa una aposta cap a l'escola pública. L'escola pública no es defensa amb discursos, es defensa amb diners, i amb diners que no vagin abocats a escoles que financen a escoles que tenen alumnes i divideixen per sexes. Volem diners cap a l'escola pública. El pressupost d'enguany també beneficia la concertada amb 55 milions d'euros a banda dels 30 milions d'euros que van a les escoles de l'Opus. És per això que estem aquí, per fer aquesta crida. Estem fent una petició de mínims, perquè aquest govern inverteix un 2,4% del PIB en educació, quan la llei marca un 6%. Aquest govern inverteix el mateix que països com Perú, Guatemala i Lagos. Per tant, la nostra petició és la següent, i voldríem que la Sílvia Rodes, directora del Departament d'Ensenyament de Tarragona, ens escoltés. Si vol, vaig aquí i li explicarem quines són les nostres peticions. I ara llegirem el manifest. El nostre ensenyament públic ja patia d'infrafinançament abans de les retallades. Segurament mai ha arribat a rebre una inversió proporcional a la importància que té com a pilar bàsic de la nostra societat. Els darrers anys, però, els successius governs d'aquí i d'allà han passat del menyspreu al desmantellament de l'escola pública, començant a Catalunya per la pròpia LEC, una llei privatitzadora que ens fa complir a nosaltres, però que incompleixen ells, ja que diu que l'any 2017 els recursos econòmics destinats a l'educació han de ser del 6% del PIB, i la realitat és que no arriben al 3%. Les detallades dels darrers anys han malmès i continuen deteriorant greument la qualitat de l'educació pública i les condicions laborals dels i les treballadores de l'ensenyament. Des dels 0 a 3 anys, on s'ha suprimit la dotació de la Generalitat de 1.800 euros per nen o nena, fins a la universitat, on s'han apujat les taxes al voltant del 65% i s'han reduït plantilles, entre d'altres actuacions. En aquest context, l'actual govern presenta uns pressupostos en els quals la inversió en educació pública segueix sent molt inferior a la del 2010 i que mantenen unes retallades que en el seu moment van dir que serien conjunturals, mentre que incrementa la dotació pels concerts, que pràcticament tornen a rebre la mateixa quantitat de diners públics que abans de la crisi. Avui, a dintre del Parlament, es debaten les esmenes a l'àrea d'educació. Avui, nosaltres fem vaga i estem aquí per exigir que siguin incloses als pressupostos les següents mesures que considerem de mínims i urgents. El retorn a l'horari lectiu, 18 hores a secundària i 23 a primària. Substitucions de tot el personal des del primer dia i des de l'1 de setembre. Reducció de 2 hores lectives a les treballadores i treballadors majors de 55 anys. Cobrament del juliol del personal substitut. Cap tancament d'aules a l'ensenyament públic i reducció de ràtios. Oferta pública suficient que garanteixi l'estabilitat del personal interí per reduir l'actual inacceptable taxa d'interinitat. Hi ha prou diners per incloure totes aquestes reivindicacions i els pressupostos. És qüestió de voluntat política que els diners de totes i tots vagin o a l'ensenyament públic o a les escoles de l'Opus Dei. Igual que és qüestió de voluntat política invertir-los en la sanitat pública i el servei social, en lloc de subvencionar entitats privades i rescatar empreses i bancs.
Fem aquesta vaga després de molts debats als centres amb els nostres companys i companyes. I aquesta tarda farem una assemblea de treballadores per valorar la seva continuïtat. Ells tenen diners per incorporar els pressupostos, totes les reivindicacions plantejades. Si no ho fan, nosaltres tenim raons i temps per seguir mobilitzant-nos i fer més vagues. Avui no els exigim que no hi hagi més retallades. Avui els exigim que reverteixin les retallades. Defensem l'educació pública. Ara també us volíem dir que convidem el professorat que trobava a entrar una instància al Departament d'Ensenyament. Nosaltres tenim aquí el model de text que s'hauria d'entrar perquè els diners que avui ens treuen els reverteixin justament a incorporar-los a les peticions que estem fent. Tots els professorat que sigui aquí, segueix, s'apunti la vaga, estigui interessat, tenim el model per fer-ho. Mentre estem aquí, convidem a la senyora Sílvia Rodes a que baixi i li expliquem i ens rebi i li puguem dir directament quines són les nostres peticions. Mentrestant ens fem la foto de grup, no? Nosaltres, com a CG d'Ensenyament, hem decidit convocar vaga avui 18 de gener. De fet, no és una vaga que l'han convocat així com un bolet, sinó que portem ja des del principi de curs treballant-la. Hem anat als centres, al principi de curs ja vam treballar de manera de sindical, vam fer campades davant del departament, perquè es reverteixin les retallades que afecten l'ensenyament públic des del 2020. Aleshores, hem estat als centres per posar el tema a debat, compartim el professorat amb l'Institut sobre la vaga i d'una vaga en clau pressupostària. Justament avui al Parlament es debaten les esmenes parcials d'educació. Creiem que és avui el dia que s'ha de fer la vaga, és el dia que podem incidir en la reversió de les retallades, sentir el crit fort de la comunitat educativa i ens volem una escola pública de qualitat. És això que us estem exigint. Respecte aquí al Camp de Tarragona, quina és la situació concreta que indica en diferència, per exemple, amb altres indrets? Si aneu a Barcelona, les reclamacions són unitàries, tant nosaltres, la nostra, com les altres vagues que comentaran per altre sindicat. Són unitàries i aquestes reclamacions són molt concretes i després estan sota mínim. El Departament d'Ensenyament hauria d'invertir un 6% en educació, un 6% del PIB, i n'està invertint un 2,4%. Per tant, són les reclamacions que són unitàries. Nosaltres reclamem tornar a l'horari que teníem abans de la retallada, que era el 18 hores de l'activitat a la secundària i 23 hores de l'activitat. Actualment l'estem fent 20 i 20. Aquestes hores reverteixen, no estem demanant treballar més, això ja s'ha fet, aquestes hores reverteixen amb hores de coordinació i d'atenció a l'alumnat. Això implicaria una contractació de 6.200. Pensem que des de l'inici de les retallades
el sistema públic ha assumit gairebé 100.000 alumnes més des del 2010 i amb una retallada de professorat considerable. Concretament a Tarragona, del 2011 al 2015 el sistema públic ha assumit 20.000 alumnes amb 200 professors. Perfecte. Aquesta és, diguem, el reclam... Aquesta és una de les altres. Sí, altres són les substitucions, que es posen substitucions a l'1 de setembre. Últimament el departament tenia la tendència a incorporar la professora dos dies abans que començava. Ja es poden treure conclusions del que passa quan t'incorpores en un centre dos dies abans de començar. Una altra de les reclamacions és que les persones majors de 55 anys són de tenir les dues hores de reducció. Aquestes hores de reducció no és que facin festa, és que es dediquen a tasques de centre. Són dues hores de reducció d'atenció. I una altra reclamació importantíssima per nosaltres és cap tancament de grups a escola. Estem en un moment de davallada demogràfica i es pot aprofitar, si el departament hi té voluntat, igual que posar l'escola pública, es pot aprofitar perquè tinguem les classes en les ràtios raonables, cosa que en aquest moment no està passant. Perfecte. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé. Gràcies.